I perquè ens agrada fer un recital com per la gent que no està acostumada a sentir poesia. El cinquè dia ja era com si haguéssim nascut entre les màquines. Teníem les mans tan dures com qui més i alçàvem la veu per renegar sense temença. Feia sol al carrer i el petitíssim bocí de cel que es veia a les finestres era absurd i llunyà com un miratge. Sensibles a todo viento y bajo todos los cielos, poetas, nunca cantemos la vida de un mismo pueblo ni la flor de un solo huerto. Que sean todos los pueblos y todos los huertos nuestros. La boca va quedar tan impressionat que el dia següent, el mateix dia següent, escriu aquesta carta a la seva família. Que sepan de una vez los campos que pisamos. Desde luego, hoy en España no se puede ser neutral. Muchos abrazos a todos, besos, y ya sabéis cómo os quiere vuestro hijo. Molt bé, doncs. Encara us resta la indefensa cabra. Ella sempre ha tingut ànima d'esclau. A mi no em munt ni que s'acosti amb sabre. Tinc banyes i escometo com un brau. Doncs dit i fet, he pres el determini, l'he bramulat per comes i marjals, i no espereu que me'n desencamini la llepolia d'un manat d'alfals, car jo mateixa, si no fos tan llega, en lletra clara contaria el fet. Temps era temps i hi hagué una vaca cega. Jo sóc la vaca de la mala llet. La Virgen cura los niños con salivilla de estrella, pero la Guardia Civil avanza sembrando hogueras. ¿Dónde? Joven y desnuda, la imaginación se quema. Rosa, la de los tamborios, gime sentada en la puerta con sus dos pechos cortados puestos en una bandeja. Y otras muchachas corrían, perseguidas por sus trenzas, en un aire donde estallan rosas de pólvora negra. Cuando todos los tejados eran surcos en la tierra, el alba meció sus hombros en largo perfil de piedra. Oh ciudad de los gitanos. La Guardia Civil se aleja por un túnel de silencio, mientras las llamas te cercan. Oh ciudad de los gitanos, ¿quién te vio y no te recuerdo? Que te busquen en mi frente, juego de luna y arena. La libertad es tomarse el café donde uno quiere. La libertad es una perdiz herida. La libertad es negarse a morir en una cama de hospital. La libertad es real igual que un sueño. La libertad aparece y ya no está. La libertad hay que inventarla siempre. La libertad puede ser del esclavo y fallarle al Señor. La libertad es gritar frente a la boca gris de los fusiles. La libertad, si quieres, será tuya, pero solo por un momento. Porque cuando la tengas, se escapará riendo entre tus manos y tendrás que buscarla y perseguirla por las calles, ciudades, praderas y desiertos de todo el vasto mundo. Porque se deja amar únicamente por amor, por ganas, porque ella es más hermosa que una pluma al viento. Tenim apenas el que tenim i prou. L'espai d'història concreta que ens pertoca i un minúscul territori per viure-la. Posem-nos dempeus altra vegada i que se senti la veu de tots solemnament i clara. Cridem qui som, que tothom ho escolti i en acabar que cadascú es vesteixi com bonament li plagui i via fora, que tot està per fer i tot és possible. Si m'heu de fer callar, que sigui ara. Ara que puc dir no i res teniu per comprar-me. Que no vull esperar, que sigui ara. Ara que puc sentir el pes de tanta basarda. Que no em sap cap greu dur la boca tancada. Sou vosaltres qui heu fet del silenci paraules. Que no vull esperar que el temps rovelli l'arma. Que no vull que la por tingui més temps per guanyar-me. Si m'heu de fer callar, que sigui ara. Ara que tinc les mans per canviar de guitarra. Mentre jo encara a prop pensaria en les velles fratures i confiances d'aquest meu tossut poble. I ja tot sospassat recolaria per restar aquí fins a la mort. Que, fet i fet, tampoc no sóc tan arre.
i estimo a més amb un irrevocable amor aquesta meva i nostra, bastant neta, ambaixada, bonica part. Gràcies. Los poetas y sobre todo los más populares tienen una suerte tremenda y es que sienten como nosotros, pero logran decirlo de una manera bella, que nosotros a veces no acertamos con las palabras. Pero encanta leerlo en boca de ellos porque es lo que diríamos nosotros. Esta es un poco la envidia que yo les tengo a los poetas. Las nanas de la cebolla. La cebolla es escarcha cerrada y pobre, escarcha de tus días y de mis noches, hambre y cebolla, hielo negro y escarcha grande y redonda. En la cuna del hambre mi niño estaba, con sangre de cebolla se amamantaba, pero tu sangre, escarcha de azúcar, cebolla y hambre, una mujer morena resuelta en luna, se derrama hilo a hilo junto a la cuna. Ríete, niño, que te tragas la luna cuando es preciso. Alondra de mi casa, ríete mucho. Es tu risa en los ojos la luz del mundo. Ríete tanto que mi alma al oírte bata el espacio. Tu risa me hace libre, me pones alas. Soledades me quitas, cárcel me arranca. Vuela, niño, en la doble luna del pecho. Él, triste de cebolla, tú, satisfecho, no te derrumbes, no sepas lo que pasa ni lo que ocurre. El poema es titula Soc lliure. Dic soc lliure, lliure com un colom blanc. Mai m'agafareu perquè jo sóc el millor. Corro amb la pau, sóc lliure, lliure com una àliga. Abandoneu la guerra i correu amb mi. Aquesta era per volar el colom. Tenim una història de coloms, de fer volar coloms. Un sant pare esverat, que es fa dir Benet XVI, ha passat esperitat, com diable maleït, pels carrers engalanats d'una Barcelona cristiana. Un servidor de Sant Pere, amb gest manifest de por, per tantes condemnes infames de quan era prefecte de la Santa Congregació per la defensa de la fe romana, s'ha esveït com un raig de foscor per no contemplar les protestes d'una sagrada família irreverent formada per laics descreguts, ateus, feministes, agnòstics, gais i lesbianes. I un cop acabat l'ofici de tan pomposa celebració, va desaparèixer com un malefici amb la seva cúria vaticana sota la cua d'un avió. M'agrada molt el pimentó torrat, més no massa torrat que el desgracia, sinó amb aquella carn molla que té, en llevar-li la crosta socarrada. No hi havia a València dos amants com nosaltres. Feroçment ens amaven del matí a la nit. Tot ho recorde mentre vas estenent la roba. Han passat anys, molts anys, han passat moltes coses. El nostre amor és un amor brusc i salvatge. I tenim l'enyorança amarga de la terra, d'anar a revolcons entre besos i arraps. Què voleu que hi faça? Elemental, ja ho sé. Després, tombats en terra, de qualsevol manera, comprenem que som barbes i que això no deu ser, que no estem a l'edat i tot això i allò. No hi havia a València dos amants com nosaltres. Cardamans com nosaltres en som parits ben pocs. Canto, canto i cantaria si pogués més alt i clar. Quan els cants es fessin pedres, vinga fones i el combat. Tinc una llengua tan viva com les més vives que hi ha. Amors, arbres i banderes són mots de bon recordar. Qui n'aprèn la cantarella ja mai més l'oblidarà. Si encara no l'heu apresa, no us canseu de preguntar. Que si els mots són com la pluja, la terra som tots plegats. Amors, arbres i banderes són mots de bon recordar. Ara que estic al llit malalt, estic força content. Demà m'aixecaré potser i heus aquí el que m'espera. Unes places lluentes de claror i unes tanques amb flors sota el sol, sota la lluna al vespre. I la noia que porta la llet, que té un capet lleuger,
i d'un davantalet amb unes vores fetes de puntes de coixí i d'una rialla fresca. I encara aquell bailet que cridarà el diari i que puja els tramvies i els baixa tot corrent. I vosaltres, amics, perquè em vindreu a veure i em mirareu feliços. Tot això bé m'espera, si m'aixeco demà. Si no puc aixecar, mai més, heus aquí el que m'espera. Vosaltres restareu pel veure el bo, que és tot, i la vida, i la mort. Va a veure, vine, va a veure, sol, solet, vine, va a veure, que tinc fred. El pobre sol solet no té capa, no té capa. El pobre sol solet no té capa ni barret. Molt bé! Molt bé. Tanto quer saber por qué, mas depois fica calado. Tanto quer saber por qué, mas depois fica calado.
Gracias.